Torna Incart i torna a obrir-se a sa quartera, Quarter General de l'Art a Inca. Aquí exposen una desena d'artistes del cartell de 50 que conformen l'Incart d'enguany, com Jaume Gavinya, que ha fet l'antic edifici de maternitat de Sant Dureta amb la tècnica de la cianotípia. I el que jo tenia molta curiositat era perquè volia fer la meva imatge amb el tema de lo que sortissin els processos de sensors quan la màquina els va menjant. I per això va haver d'estar 4 dies seguint els moviments de l'excavadora. Processos creatius com aquest és el que ens trobam rere les obres d'Incart. Cada artista té el seu. Eulàlia, fotògrafa inquera, no és una excepció i ens explica el seu procés particular. Estava fent un projecte que era sobre les marques que deixa la roba de Montsapell. Anava cercant amics, familiars que volguessin fer de models i se me va presentar una persona en concret. Molt propera a ella, una persona d'edat, i Eulàlia hi va veure la bellesa de la bellesa. Incart és heterogeneïtat i no admet biaixos en la selecció de les obres. Així ho certifica un dels comissaris del festival. Creo que ha sido un Incart muy abierto. Muy abierto, para mí es lo más interesante, y también un Incart que ha tenido y tiene, porque todavía le queda mucha trayectoria a Incart, una gran vertiente social. De fet, estan programades taules rodones sobre temes que parteixen de les arts plàstiques, però que van més enllà. Està obert fins al 29 de maig.